molt al partit l'oportunitat que m'heu donat per presentar-me aquí com a alcalde. Sí que és veritat que a mi jo sí aportaré sobretot que la gent m'entengui, per mi és essencial. La gent ja me parla, ja me demana el que vol, jo ja sé el que la gent vol. Jo m'he queixat des que era petit de que faltaven parques, que faltaven jocs per jugar, que faltaven locals per la gent jove, d'oci nocturn, que falta alguna cosa per la gent gran, per jo portat el casal dels jubilats. Jo sé que falta allà un bar-restaurant, la seguretat, si hem d'ampliar la policia, ho farem. Està molt brut el poble, perquè està brut. Si hem d'ampliar la brigada, parlar amb ells, a veure què falta, què podem fer, ho farem. Un camp de futbol, li hem tret el camp de futbol a la gent jove. Buscarem un solar del poble, posarem 2 porteries que puguin jugar a l'hora que vulguin. Vull dir, els nens petits no tenen cap joc, per anar a celebrar el seu compleanys, els petits, un parc que puguin celebrar el seu aniversari. S'ha de fer moltes coses, sobretot cultura, també, parlar amb les botigues, parlar amb les empreses, fer el polígon més gran. Se poden fer moltes coses, però sobretot la seguretat d'aquest poble.